Podcast C2, català.cat, episodi 46è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. En l'episodi d'avui volem explicar-vos alguns detalls sobre l'exposició oral en l'examen de C2. El primer que cal tenir clar és el funcionament de la prova. Sovint, l'examinant es pregunta: amb què em trobaré? Què hauré de fer? Què s'espera que faci? En què es fixen els examinadors? Què valoren? Totes les respostes a aquestes preguntes les trobareu al nostre curs de c2català.cat, ja que tenim diferents vídeos dedicats específicament a l'exposició oral. De fet, el curs de c2català.cat està dissenyat seguint la mateixa estructura que té l'examen. Per tant, també hi trobareu consells per preparar-vos la part escrita i l'ús de la llengua, no només la part oral. D'aquesta manera, l'aprenentatge de l'estudiant està sempre encaminat a un objectiu molt concret: preparar-se tan bé com pugui per aprovar l'examen. En tot cas, en l'episodi d'avui ens centrarem en la part oral, que de fet és la que més sol preocupar els estudiants. I per fer-ho, us volem parlar d'un aspecte que cal controlar: la gestió del temps. D'entrada, heu de saber que us donaran uns documents. Què n'heu de fer? Heu de llegir-los, entendre'ls i demostrar que els heu entès, utilitzant-los, que no vol dir plagiant-los. Per fer tot això, tindreu 30 minuts que heu de gestionar molt bé. 30 minuts que cal rendibilitzar al màxim, ja que haureu de llegir uns textos, buidar-ne la informació que voldreu utilitzar i organitzar-la. Resumint, us hauran de servir els 30 minuts per preparar-vos la presentació formal, que haurà de durar entre 5 i 7 minuts aproximadament a les proves de CIFALC i uns 8 minuts a les de Direcció General de Política Lingüística. La prova de la part de comprensió i expressió oral té dues tasques. La primera és la presentació formal o monòleg que us acabem de comentar. I la segona consisteix en una interacció amb l'examinador. És a dir, consisteix a respondre un parell de preguntes que us faran els examinadors sobre el tema que hàgiu exposat abans en el monòleg. Totes dues tasques les haureu de desenvolupar segons un rol assignat. Rol que no heu d'abandonar en cap moment. El rol us el diran en l'enunciat de la tasca. Tant podeu haver d'adoptar el d'expert en medi ambient com el de president de l'escala de veïns del vostre habitatge, per exemple. Del profit que tragueu dels documents i de la gestió del temps en dependrà, en gran part, l'èxit o el fracàs en el resultat de l'examen. Això ho hem pogut constatar repetidament en els simulacres d'examen oral que oferim des de c2català.cat. Per si no ho sabeu, a part del curs, també oferim simulacres d'examen oral, on l'alumne pot viure pas a pas tot el procés de fer l'exposició oral davant d'examinadors, per, finalment, rebre una retroacció per part nostra. Per què va bé fer el simulacre? Va bé, per exemple, entre molts altres aspectes, per aprendre a gestionar el temps. L'alumne que s'hi apunta disposa de 30 minuts per preparar-se la presentació, al mateix temps de què disposarà a l'examen, i això serveix per posar-se a prova. Gran part de les persones que han fet el simulacre ens ha fet arribar que poder viure de primera mà la pressió que deuran sentir el dia de l'examen, plantejar-se la gestió del temps, acceptar i controlar el nerviosisme en fer el monòleg i en respondre preguntes davant dels examinadors, tot això els ha servit per adonar-se de la necessitat de controlar i gestionar bé el temps. Han vist que 30 minuts no donen per gaire, però que ben portats són suficients. Alguns dels que van fer el simulacre, durant els 30 minuts que els vam donar per preparar-se la prova, van optar per fer un resum dels documents llegits. I això va ser un error, perquè, evidentment, els va faltar temps per completar el resum. Però els va servir per adonar-se que això no ho havien de fer.
Bàsicament perquè, a part de no poder completar el que tenien previst, el fet de no poder acabar com s'havien plantejat buidar els documents, els va fer sentir insegurs i els va fer posar més neguitosos que si no s'haguessin preparat la prova. Benvingut bany de realitat, perquè de cop i volta, i gràcies a fer el simulacre, van adonar-se que aquest no era el camí, que fer un resum no era encertat, i també van adonar-se que havien gestionat malament el temps. Fer un guió i aplicar certs recursos a l'hora de llegir els documents hauria estat força més reeixit. I, si no s'haguessin posat en situació, fent el simulacre d'examen, aquest error l'haurien comès el dia de l'examen de veritat. D'altres alumnes, o els mateixos, van gestionar malament el temps d'una altra manera. El van gestionar malament a l'hora de fer l'exposició oral. I, o bé es van quedar molt curts respecte del temps que es demanava en el monòleg, ja que la seva exposició va durar una mica més de la meitat, o bé es van excedir i van fer un monòleg excessivament llarg, d'uns 12 minuts. Tant una cosa com l'altra no és adequada. I el nostre consell és que cal ajustar-se sempre, tant com es pugui, al que demanen. Si diuen uns 8 minuts, us hi heu d'acostar. No cal que feu 8 minuts exactes, però sí que us hi heu d'acostar tant com pugueu, perquè si no es fa, es penalitza. I per aconseguir aquest control del temps, una de les millors coses que podeu fer és practicar. Practicar és una manera de viure prèviament una experiència. Serveix per conèixer i familiaritzar-vos amb allò que haureu de fer el dia de l'examen i també per descobrir quins són els vostres punts forts i febles. En definitiva, tot el que us hem dit fins aquí té la voluntat de conscienciar-vos de la necessitat que practiqueu, que assageu, sols o davant d'algú. Sempre trobareu algun familiar ben disposat o un bon amic resignat a escoltar-vos. I si no, sempre us queda el mirall. Cert que en aquests casos, tant si exposeu davant del resignat familiar com del bon amic, no tindreu la retroacció en directe que oferim en el nostre simulacre i no podreu saber què heu fet bé o què heu fet malament des del punt de vista d'uns examinadors. Com tampoc no tindreu l'oportunitat de preguntar i resoldre allò que us amoïna. Però en tot cas, ben segur que us servirà. Practicar és el millor que podeu fer per guanyar confiança, vèncer l'obstacle dels nervis i modificar allò que no hagi anat prou bé. Si creus que et pot ser d'utilitat viure l'experiència de fer un simulacre de l'examen oral pas a pas, fes-nos un correu a admin, és a dir, l'escurçament d'administrador, admin@c2català.cat, i et comentarem la nostra disponibilitat. Les places que tenim són limitades i ja no en queden gaires. A reveure!